En els darrers anys tenim eines diagnòstiques molt potents, sistemes que permeten estudiar els teixits a nivell com si ho miréssim per microscop, estudiant les diferents capes i sobretot d'una forma no invasiva. És el cas de la prova que es diu tomografia de coherència òptica. A nivell de la cirurgia, bàsicament, són instrumental molt fi, incisions molt petites, per obtenir una recuperació visual el més ràpidament possible i tota l'aplicació del làser dins de la tecnologia de la cirurgia de la miopia. També a nivell de la retina tenim el tractament, el que hem vist els darrers anys sobretot és tractaments amb nous fàrmacs que van a tractar aquesta malaltia tan complicada de tractar que és la degeneració macular. Són medicaments que van evitar que les cicatrius que surtin a sota la membrana, a sota la màcula, doncs creixin, i això també ha estat un gran avanç. Efectivament, hi ha sobretot les malalties que es localitzen a la màcula són malalties que fa 15 anys no tenien tractament i o bé amb tractament quirúrgic com poden ser treure certes membranes, tractar certs forats, com també amb tractaments amb medicació, tractaments per la degeneració macular, són bàsicament les patologies que probablement la generació prèvia d'oftalmòlegs realment no pensava pas que es poguessin arribar a tractar.